Què passa amb els arbres a la tardor? Com fa poc sol, l'arbre es queda un poc gelat. La saba, que és com la sang dels arbres, es queda freda i no corre. Els arrels no agafen massa aigua i aliment. A alguns arbres les fulles se sequen i cauen. Són arbres de fulla caduca, però hi ha arbres que no els cau la fulla. Són els arbres de fulla perenne. Les frutes de tardor són frutes seques, cacauet, castanyes, avellanes, nous, ametlles. Frutes carnoses, magrana, pera, poma, taronja, caquis. Els arbres es preparen per descansar durant l'hivern i tornar a florir en primavera.